I per a la presidenta del govern, Francina Armengol, el programa de Pedro Sánchez té molts de punts en comú amb les polítiques del govern de les Illes. Després d'avui haver presentat un projecte de govern que és claríssimament molt lligat a el que estem fent aquí des del govern de les Illes Balears, amb una agenda social clara, amb un plantejament seriós de lluita contra la violència masclista, de retorn de drets socials, de retorn de la sanitat universal i definitiva tantes i tantes coses que aquí també estem treballant des de les Illes Balears.